Sí, la veritat que molt content perquè ja tocava sumar de 3 en 3 perquè portàvem una temporada que no sortien les coses i bueno, ha tocat avui que era un partit crec que importantíssim per les aspiracions al títol i bueno, molt content de tornar i fer un golet després de tants mesos de patiment. Heu deixat anar un marge de 8 punts, però heu guanyat poc més una cesta de l'equip. Sí, la veritat que bueno, hem deixat escapar la relaxació, ha provocat que l'equip deixés anar aquesta diferència i s'ha curtat molt perquè el nivell de tots els equips és molt semblant, però bueno, avui hem donat la cara que tocava i a continuar les 3 finals que queden. Novament, faceta golejadora, no? La més desconeguda, però bueno, van arribant. Sí, la veritat que bueno, aprofitant aquells minutets que m'ha donat el míster, bueno, ha tingut una ocasió, l'he ficat i molt content, no? Perquè el dia de la mare és un dia molt especial per tots nosaltres i bueno, les coses han tornat al seu puesto i molt content.